Hola, bon dia. Avui us parlaré jo sobre la figura de Llorenç Villalonga, que va ser un escriptor, sobretot de novel·les, que va néixer a Palma, a Mallorca, quan faltaven pocs anys per acabar el segle XIX, i podríem dir que és un dels màxims exponents de la narrativa en llengua catalana al llarg del segle XX. I si parlam exclusivament dels autors de les Illes Balears, podríem dir que és el màxim exponent de la literatura catalana. Si fem una mica de referència al seu context històric, ell va viure en el món de la literatura de principis de segle, quan, per exemple, començava a sorgir la Renaixença, amb la seva versió de l'escola mallorquina a les Illes Balears, que pretenien recuperar la importància de la llengua catalana com una llengua de literatura o d'una literatura de primer nivell, i hem de dir que Llorenç Villalonga no s'hi va acabar d'adherir a tot aquest moviment perquè ell era una mica més una ànima més solitària. És cert que també va escriure en català i va fer de la llengua una eina moderna i europea per escriure novel·la, però ell no es va identificar mai amb la Renaixença o amb l'escola mallorquina, que probablement la considerava una mica massa conservadora, una mica massa rància. Ell el que sí que podríem dir és que se situa en el marc de la novel·la psicològica, de la mateixa manera que, per exemple, Mercè Rodoreda. I precisament dins aquest marc de la novel·la psicològica ell explica els pensaments dels personatges de manera molt moderna a l'època i innovadora. Després, pel que fa als elements personals que ens ajuden a explicar i a entendre la seva obra, destaca que ell prové d'una família terratinent de Mallorca, per tant, ell analitza les seves obres a aquesta classe social, la noblesa mallorquina, tant la de Palma com la dels pobles, que és diferent. Ell de fet estudia medicina a Barcelona, té una sòlida formació intel·lectual, però com hem dit abans també fa una certa crítica en aquest conservadorisme de la noblesa, en aquest cas mallorquina, i ell s'autonomena com a liberal. De fet, les seves novel·les això fa una crítica a la noblesa conservadora. També hi ha molts aspectes futuristes o mecanicistes que demostren el seu interès per les tecnologies de l'època, entre d'altres. Més coses. Quines són les seves dues principals obres? Tenim l'any 31, el 1931 fa Mort de Dama, i 30 anys més tard, el 61, fa Bearn, o escriu Bearn, a la sala de les nines. Mort de Dama és una novel·la molt polèmica, perquè comença amb la mort de Dona Obdúlia, que és una noble, una persona de la noblesa palmesana, i a partir d'aquesta excusa fa una sàtira, una crítica àcida a molts de personatges de la noblesa de la ciutat de Palma, i això va posar els pèls de punta a l'església. També va aixecar moltes crítiques d'aquesta noblesa mallorquina que es va sentir atacada per un dels seus, en aquest cas per Llorenç Villalonga. Mentre que d'altra banda tenim Bearn a la sala de les nines, en el qual analitza també aquesta classe social, però dels pobles de Mallorca. En aquest cas parla de Don Toni, que és el propietari d'una possessió, d'un mas, d'un petit poble de Mallorca que s'anomena Bearn, i analitza o fa una radiografia de la decadència, també de l'empobriment d'aquesta classe social a principis de segle. Tot i així, tot i que pugui semblar molt local, també transmet un missatge superuniversal, que és, per exemple, el pas del temps, la fugacitat de la vida, com podem esdevenir eterns a la vida, entre d'altres. En definitiva, tant a Bearn com a Mort de Dama es traspuen certes característiques literàries de Llorenç Villalonga. La primera és que fa una literatura moderna, una literatura que és comparable a la literatura francesa, a la literatura italiana, a la literatura castellana de l'època. I una de les coses que ho fa possible és l'ús de la llengua, l'ús del català com una llengua moderna, amb una llengua amb
no utilitzada com a element folclorista, sinó una llengua moderna i normal. A més, també destaca, com hem dit abans, l'ús de la novel·la psicològica, aquesta capacitat d'entrar a la ment dels personatges i saber què els hi passa i què no els hi passa. I després també és important aquesta capacitat que té Llorenç Villalonga d'agafar una realitat molt local, molt concreta, però en canvi transmetre també un missatge global i universal com és el pas del temps. Després el fragment que us he escollit, que aquí tinc el llibre de Bearn a la sala de les nines, com veieu el tinc molt bé, i us deixo com comença l'obra de mort de Bearn, que diu: suposat que mai no arribares a venir a Bearn, et diré que es tracta d'una possessió de muntanya, d'un mas, situada a prop d'un llogaret d'unes 400 ànimes que s'anomena també Bearn. S'ignora si la possessió prengué el nom del poble o si fou el poble que rebé el nom de la finca. Cada any, el dia de Sant Miquel, que és la festa patronal, el predicador al·ludeix que aquestes terres pertanyen als senyors des de la conquesta. Pot ser veritat, encara que manquen els documents que ho acrediten. La nostra estrip, solia dir don Toni, és tan antiga que no té data. És a dir, es demostra com a l'obra de Bearn ja just al principi ens explica que aquesta família que retratarà és una família que ve des de la conquesta, és a dir, des de 800 anys enrere. Per tant, hi ha aquest contrast entre la importància d'aquesta família i la decadència que es veurà en les pàgines següents que té aquesta estirp, aquesta nissaga. Ja per acabar, no em vull allargar més, al final, quin és el paper de la literatura segons Llorenç Villalonga? De fet, ell, el personatge de Bearn, el personatge principal de Bearn, don Toni, escriu unes memòries que tenen com a objectiu que quan ell es mori quedi com a constància de la seva vida, no? És a dir, és una estratègia per superar el pas del temps, no? Que quedin aquestes memòries. Doncs Llorenç Villalonga utilitza la literatura precisament amb aquesta estratègia per esdevenir etern, per anar més enllà de la vida, i quan ell mori quedin al final les seves obres, les seves novel·les com a testimoni d'uns fets determinats. Per tant, el paper de la literatura per part de Llorenç Villalonga és sobreviure al pas del temps, superar el pas del temps, i a través de les seves novel·les ho va aconseguir. Doncs fins aquí la meva explicació sobre Llorenç Villalonga. Gràcies.